Francesc Macià va ser un home que va llançar 31 anys de carrera militar. Havia assolit el grau de tinent coronel, de carrera militar, i els va llançar bàsicament per Catalunya. De ser un home de carrera militar, de catalanitat ja assolida, però que ell la feia la compaginava amb una certa espanyolitat, per ser militar de carrera i d'educació. Després de l'assalt dels oficials de la seu de Cucut, de la revista Setmanari de Cucut, doncs Macià trenca aquesta dinàmica i inicia una carrera fruit de la indignació, fruit d'un esperit de revolta, una carrera que el fa la grandesa de la política, el fa una persona que trepitja sobre la incertesa, camina cap a un sap cap a un, tota una cosa claríssima, que la dignitat del país, la dignitat de Catalunya, dels valors i de la llibertat ningú els hi ha rebaixat. I aquesta és un exemple de la grandesa de la política. Tenim un altre exemple, Esquerra Republicana i aquest país, de la grandesa de la política, de l'ètica de la política, que va ser Lluís Companys. Lluís Companys ho tenia tot per ser una persona ben situada, sense problemes socials, una família que li podia donar una confortabilitat, es va ser un advocat de prestigi, dedicar-se a la docència, però ell va decidir estar al costat de les causes justes, en la defensa de l'ideal. I ho va fer defensant només, en aquest cas, i creant la Unió de Rabassaires, ho va fer també al costat dels treballadors, del món obrer, dels sindicalistes, i va ser una persona que va estar 4 vegades a la presó. I va estar amb el Fons 13, amb la dictadura de Primo de Rivera, amb el bienni negre de l'època republicana, després del 7 d'octubre, i finalment, doncs, l'empresonament per part de Montreia, per part de la Gestapo, del règim franquista que va acabar amb la seva vida. És un exemple de Companys de com també la grandesa de la política. 40 anys, des dels 18 anys fins als 48, Lluís Companys va estar treballant pel país, per les classes treballadores, però sobretot al servei de la política. Polítiques més justes en el sentit més ètic i més just. Un tercer exemple. En aquest cas, els companys, i per tots és un exemple, de la brigada Macià Companys. La columna Macià Companys. La gent que va partir cap al front a lluitar, a defensar l'ideal, a defensar la democràcia, a defensar la república. Fa poc també la Fundació ILA publicava i presentava segurament la ressenya més seriosa, més ben feta i un acte de justícia històrica el que va ser la columna Macià Companys. Per tant, fixem-nos també en la grandesa de la política. Sí que són uns fets que algunes generacions d'humiliació hi poden quedar lluny, però era el fet de lluitar per la defensa de l'ideal, de la democràcia, de la república. Valors que en aquests moments molts llocs d'Europa també estaven en efervescència i estaven desenvolupant a la Segona Guerra Mundial. I fixem-nos també en el cas de Josep Tarradell.